Hola, benvinguts a la comunitat Documenta, la plataforma multimèdia que està revolucionant el món de la comunicació. Per què? Perquè Documenta és una eina que permet a persones de totes les edats crear, publicar i compartir continguts multimèdia. Oblida't de formats d'arxius. Digues adéu als avorrits PowerPoints. Dissenya el teu propi espai virtual sense saber d'HTMLs o altres llenguatges informàtics. Documenta és intuïtiu, ràpid i fàcil d'utilitzar. Només cal donar-se d'alta i ja pots començar a organitzar els teus arxius d'àudios, vídeos, fotos, textos, com a tu t'agradi, i utilitzar-los siguis on siguis. Documenta és l'espai virtual col·laboratiu que ja utilitzen la comunitat acadèmica, els artistes, professionals i creadors de continguts a la xarxa. Centenars d'escoles i universitats d'Espanya i Llatinoamèrica ja treballen amb Documenta perquè diuen que és més participatiu, col·laboratiu i divertit. I és que Documenta ofereix un entorn segur i al mateix temps obert perquè tota la comunitat educativa experimenti, creï i innovi en els seus projectes didàctics treballant en xarxa amb escoles de la seva mateixa ciutat o de qualsevol altre lloc en el món. Documenta és l'eina ideal per als col·lectius d'artistes, per exhibir i donar visibilitat pública a la seva obra, per experimentar nous llenguatges en un entorn digital virtual molt versàtil i per treballar en xarxa creacions col·lectives. Museus, institucions públiques, televisions han apostat per Documenta com la plataforma ideal per compartir les seves biblioteques d'arxius. I pel món dels negocis? Documenta és l'eina digital perfecta perquè és professional, competent, segura i fàcil d'utilitzar. Permet a qualsevol persona del món dels negocis fer les seves presentacions amb textos, vídeos, fotos o música d'una manera més ràpida i amena que amb els PowerPoints. Les presentacions d'empresa amb Documenta són multimèdia, fàcils de canviar i molt originals. Documenta permet a les empreses innovar, disposar d'un espai de treball i d'intercanvi d'idees. La comunitat Documenta és molt jove i ja té milers de fans arreu del món. Entra a conèixer-nos.